La introducció d'impureses dopants per canviar les propietats elèctriques d'un semiconductor es coneix com a dopatge. Els circuits integrats que fan possible els aparells electrònics que ens envolten estan basats en materials semiconductors, principalment el silici. Aquest silici, en forma d'oblia, servirà com a base per fabricar el circuit. A escala atòmica, aquest material té una estructura molt ordenada, també coneguda com cristal·lina. Un material semiconductor, com el silici, pot conduir l'electricitat depenent de les condicions en què es trobi. A temperatura ambient, té molt pocs electrons lliures que puguin moure's i produir corrent elèctric. Els electrons de les capes exteriors estan ocupats formant enllaços amb altres àtoms veïns i això els manté lligats al cristall. Per incrementar la conductivitat del silici, podem augmentar el número d'electrons lliures afegint àtoms que portin electrons que es moguin lliurement. Una opció és el fòsfor, que ja té un electró més que el silici en la seva capa externa. Aquest electró extra no es pot enllaçar a cap altre veí i queda lliure, per la qual cosa es podrà moure i generar corrent elèctric. El material modificat amb un extra d'electrons s'anomena semiconductor de tipus N perquè els electrons tenen càrrega negativa. També podem afegir àtoms d'impureses que tinguin un electró menys que el silici en la seva capa externa, com el bor. En aquest cas, un dels enllaços queda incomplet. Aquest enllaç el pot ocupar qualsevol dels electrons en algun dels enllaços propers. L'àtom de silici que perd l'electró queda amb càrrega positiva, a la qual anomenem forat per la falta d'un electró. Els forats lliures contribueixen al corrent elèctric. El material modificat amb un extra de forats se'n diu semiconductor de tipus P, perquè els forats es comporten com càrregues positives. Els àtoms que afegim es coneixen com impureses, ja que són les causants de que el material no sigui silici pur. Un cop dopat, hi ha aproximadament un àtom de dopant per cada 1000 de silici. Però com introduïm aquestes impureses en el semiconductor? El dopatge és un procés més de la fabricació de dispositius electrònics i es realitza dins d'una sala blanca, que és un entorn amb ambient controlat i lliure de partícules. La tècnica més comuna és la implantació iònica. En la majoria de casos, dopem únicament una zona específica del material. Per fer-ho, creixem una capa d'òxid de silici que actua com a barrera. Posteriorment, mitjançant un procés de fotolitografia, obrim una zona en la capa per deixar exposada únicament l'àrea que volem dopar. Aquí, introduïm nous àtoms dins la xarxa cristal·lina mitjançant l'acceleració d'àtoms amb càrrega elèctrica, és a dir, ions, cap a la superfície de silici a implantar. Els ions es desplacen com projectils a grans velocitats i en impactar contra la superfície cristal·lina penetren el material, s'incorporen a la xarxa i en modifiquen les propietats elèctriques. Aquest procés es realitza en un implantador iònic, que està constituït per diferents seccions, totes al buit, on els ions viatgen de la font d'ions a través del selector d'ions, passant pel tub accelerador, el sistema focal i l'escàner fins a arribar a la cambra de processos, que és on es troba l'oblia. El procés comença introduint en la càmera de l'implantador un gas del qual s'obtenen els ions de l'element amb el que volem dopar el silici. Els electrons emesos pel filament xoquen contra les molècules de gas, generant diferents tipus d'ions que posteriorment podem extreure de la font aplicant-hi un voltatge extern. Després de ser extrets de la font, els ions arriben a una secció corba on se'ls aplica un camp magnètic elevat que permet filtrar i seleccionar els ions. Al tub accelerador, els ions s'impulsen a gran velocitat mitjançant uns anells que generen camps elèctrics. El feix d'ions ja accelerat impacta en les oblies allotjades a la càmera d'implantació. El resultat és una àrea implantada de mida aproximada a la d'una empremta dactilar, pel que, per implantar àrees més grans, es fa servir un escàner que permet desviar el feix. Durant la implantació, un sensor de corrent monitoritza en temps real la quantitat d'ions implantats, la qual cosa permet determinar quan s'assoleix la dosi desitjada. Una altra tècnica és el dopatge tèrmic, que es considera un procés de difusió. A temperatures elevades, els àtoms o molècules es desplacen des d'una regió de concentració alta cap a una de baixa. Al dopatge tèrmic s'aprofita aquest comportament per modificar les propietats elèctriques del dispositiu. De nou, combinant aquesta tècnica amb altres processos de fotolitografia i dipòsit, és possible dopar de forma selectiva amb impureses. En la primera etapa, el gas del dopant s'injecta a la càmera de procés. Aquest es desplaça a la superfície de la zona a dopar.
A la segona etapa, el dopant s'introdueix profundament dins el silici gràcies a l'augment de la temperatura. El dopant es difon isotròpicament, és a dir, de la mateixa manera en totes les direccions. Un cop realitzat el dopatge de la nostra oblia, podem continuar amb el següent pas del procés de fabricació del xip.